La pesca. Els àrabs ja explotaven de manera organitzada la riquesa piscícola de l'Albufera. Després de la Reconquesta, els diversos reis propietaris de l'estany també obtenien els seus beneficis i es quedaven amb la quinta part de tot el que s'hi pescava. El rei Jaume I va reconèixer legalment aquesta activitat l'any 1250. Quan es van assentar les bases de pesca per a la comunitat de pescadors del Palmar, formada aleshores per veïns de Russafa, que es van instal·lar definitivament a l'illa del Palmar per a pescar a l'Albufera. Més tard, aquestes mateixes bases s'aplicarien a les comunitats de pescadors de Silla i Catarroja. A partir de 1857, l'activitat pesquera, la més rendible, va començar a regular-se d'una manera més ordenada. Es van firmar en aquell moment els primers tractats amb les diverses confraries pesqueres de la zona per aconseguir que els tributs es pagaren en metàl·lic i no en espècies, com fins a eixa data havia sigut habitual. Entre les companyies pesqueres, la del Palmar sobreixia per la seva peculiar organització social. Els pescadors d'esta pedania de València estan constituïts d'una manera democràtica i singular. S'articulen al voltant d'una junta que es reuneix tres vegades a l'any. La més important d'este cites té lloc el segon diumenge de juliol, quan se sortegen els punts de pesca o redolins entre els membres de la comunitat de pescadors del Palmar. El dret a tindre redolí es transmet per herència, donació o venda. Fins a la industrialització de l'àrea d'influència de l'estany, la pesca portava uns importants rendiments econòmics. L'aigua neta de l'Albufera oferia una gran diversitat i abundància de peixos, entre els quals destacaven els llobarros, les anguiles, les gambetes i els petxinots, dels quals es treien botons de nacre. Ara ha disminuït sensiblement la pesca de llobarro i de l'anguila en favor de la llissa, tal com ens conta Boro, pescador del Palmar. Ara solament ara només queda carpa i llissa. Simplement, perquè anguila, tenen en compte que en els anys 60 o 70 es podien agafar fins a, què diré, 80 i 90 mil quilos d'anguiles d'una espècie i d'una altra espècie un altre tant. I ara se n'agafen 2.000.